que era la sella aquella, una flecha d'ambra, otra mena. I va escriure això en el preludi de les gotes d'aigua, que primer comença, pues, igual que la pluja, tac, tac, sí. Tac, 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 pues va animant, es va animant, mira, que plou més. Ah, pues mira, ui, encara ens mullarem. I pom, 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 fiu, un tro, pam, pam, pam. I llavors, i un altre tro, i així. I després, poc a poc, poc a poc, va animant, i pam, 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 i tac, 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 s'acaba la pluja. Ja s'ha acabat, tio. Així, punt és més fàcil. Molt bé, estupendo, molt maco, ja ho reconec, molt maco. Bonita emoció. Thank you.